m'agrada! També, el cel i la JR. Ai. Quant de temps sense veure'ls, Tant. Calla, Barjaula. Quins records, nena, com m'agradava. Bueno, no, de fet no m'agradava tant, ara que hi penso. Ah, no? No. Què t'agradava a tu? M'agradava més en Magnum. Oh, que era guapo, aquell home. Però aquells gossos feien mig Japó, T'entrava un gos d'aquells i et mossegava la cama. No. Però hi havia més sèries, Sí. Los ricos també lloren, Sí. el Rubí, Sí. la Cristal. Sí. Aquestes feien plorar molt, Nena. Ai, sí. Que maco aquell temps, Sí, cada Antes tarda. era més maco que ara, no trobes? Sí, ara fan aquella TV3 també, havien fet la Riera, ens ho havíem mirat. Oh, però ara fan moltes coses estranyes, la gent es queixen tot el dia, I fan disbarats. coses i jo no entenc. Disbarats un munt, Sí, de tot i més, No m'agrada pas, ara, no m'agrada gaire mirar la tele, no. tampoc. M'agrada més llegir novel·les. Oh, sí, que ens agrada a nosaltres, Ah, sí, el CSI, Això, les epiteliales, les huelles, Això, les ungles, que tenen de tot, aquelles ungles l'ADN, parlen. Sí. és maco, Maco. Bueno, molt bé, molt. Ai, verge, Nena, això de tenir un cadàver per tots sants, fa molt cas, No, és ben avorrit aquest noi. Per què? I a més, ja t'ho diré, és una mica lleig. Trobo que te'l podies haver triat més guapo, no hi ha tant per tant, per tenir-lo aquí a casa. Què? És fort, alt. Què fort? Està sec, és viejo i té la de llonses pansida, nana. Que li has mirat, marranota? Home, bé, s'ha de rentar, que comença a fer pudor, que no el Ara rentes. qui penso? Sí que fa dies que fa sento una olor. Jo l'altre dia el vaig rentar i dic que aquest noi no val res, no sé què fa. Maco, t'has de portar una mica bé, home. És que Mira, que es no menja diu un res, xiclet, no a veure color, si estàs almenys tot la Leli farà la de Coca-Cola. Dóna-li un xiclet, La home. nuagaràs, home, la nuagaràs. Que bé té raó. Què mengen els morts? De fet, què deuen menjar els morts? Herba. Terra i herba. Ah, sí? I si fem un forat. Perquè aquest home no el troba a faltar ningú a casa seva. Jo ara que sóc aquí, quin savi on diu un programa d'aquests ens Per què no truquem al Quim sabi d'on ve? Això trucarem. No t'ho ha Sembla que ja faltat, no el fan. Mariano. Mireu-lo. Nombre corpulento, orelles grandes, nariz grande, faria un boca forat al grande. pati i me'l trauria de sobre, És perquè em fa companyia. No, que t'ha de fer companyia si ets més avorrit que un mosquit. Va, home, va. El xiclet fa saliva. Mariano, digues alguna cosa, maco. Mira, el toques i ni s'hi muta, tu. No hi fred, sempre està fred com el magre. Res. Ai, posem una telenovela. Va, si canvia de canal, posa una Posa una altra, a veure, quina podem mirar. Posa Bellesa i Poder, que aquella sí que m'agrada. Posa Bellesa Oi, i aquella Poder. sortia en Rich. A quin canal la fan? Mariano, escolta, maco. Mirarem una telenovela ara, d'aquelles que ens agraden tant a nosaltres. Va, busca. És que li dic perquè igual no ens entén, vés a saber l'altre món també parla. Vinga! Ui, i ara què? Oh, sí, doncs res, mira. És Corre, vaig obrir, tu amaga-la, Mira, ja veig jo. Mare meva, algun dia arribarà aquí algú i ens tancaran tots a la presó. Va, res, adiós.